En aquest vídeo podràs veure com s'organitza la informació dins d'un curs de Moodle de la teva aula virtual i algun dels tipus de recursos o activitats que pots fer dins del curs. Quan ets dins d'un curs de Moodle i estàs identificat com a alumne, podràs veure els continguts segons com s'hagin preparat abans, amb unes icones grans com aquestes, o alineats i organitzats verticalment dins de cada tema. Els continguts d'un curs poden ser molt diversos i pot haver recursos, que acostumen a ser continguts de tipus informatiu, o activitats, que són continguts de tipus més interactiu, on se't pot demanar entregar tasques encomanades, respondre qüestionaris, participar en debats o avaluar o coavaluar alguna activitat. Fixa't ara en els quadradets que apareixen a la dreta. Un quadrat amb línia contínua el podrem marcar manualment. Si teniu creat dins el vostre curs un bloc de progrés de compleció d'activitats, podràs veure quines són les activitats que ja tens realitzades i fer un seguiment fàcil del que has fet i el que encara tens pendent de realitzar. Podràs accedir a aquests continguts des d'aquest mateix espai. Un quadrat amb línia discontínua voldrà dir que no el pots marcar, sinó que s'activarà manualment si s'han complert unes determinades condicions, per exemple, que hagis visualitzat un recurs o que hagis entregat la tasca. Una de les primeres activitats que ens permet relacionar-nos amb els nostres companys o companyes, els mestres o el professorat, són els fòrums. En obrir un fòrum, llegim primer el contingut per veure què se'ns proposa o què se'ns demana i podrem crear un debat nou o podrem donar resposta a un tema ja proposat. En aquest cas, veurem en el llistat de respostes que hem d'accedir en aquest debat mitjançant l'enllaç del títol. Un cop dins, llegim el contingut del debat, la resposta es dona des d'aquest enllaç a la dreta on posa respon. Ens apareix un quadre d'edició i podem afegir també algun arxiu. Tornem al curs. Una activitat molt important a fer dins un curs és l'entrega de tasques. Les tasques es mostren amb aquesta icona que representa una mà entregant un document. Quan entrem dins una tasca, podem veure quina és l'activitat que se'ns proposa i l'estat de la nostra tramesa, així com la data de venciment, el temps que ens queda per realitzar-la. Quan no l'hem realitzat encara, ens apareix el botó Afegeix la tramesa. Un cop dins, podem trobar la possibilitat de quitar el text en línia o una tramesa de fitxers. Si l'entrega consisteix en entregar un arxiu, afegirem l'arxiu cercant-lo al nostre mòbil o a l'ordinador, segons el dispositiu amb el qual estiguem treballant. I si l'entrega permet l'edició d'un text en una caixa d'edició com aquesta, en aquest espai podràs editar el text, afegir enllaços, imatges... Cal intentar, en aquest cas, ser el més entenedor possible, vigilant el vocabulari, enllaçant bé els arxius, els enllaços, donant-li una mica de format. Una resposta la podem presentar, per exemple, només ficant l'enllaç, pot ser una resposta més elaborada. Un cop hem realitzat l'entrega de la tasca, desem els canvis, veureu que la tasca ja està tramitada i el vostre professor, la vostra mestra, la vostra professora rebrà aquesta activitat. Recorda que quan has acabat les activitats dins d'un curs, has de sortir tancant la sessió.